El McLaren ha arribat molt puntual, perfumat i patint per fer-ho molt bé aquesta nit, que té ni més ni menys que 1.400 persones al teatre. Això és rebentar-ho tot. Els té de públic en el seu espectacle Splenda, per cert nom de l'Alcorà, com hem dit, i és que el Lari és molt dolç. És llicenciat en Filologia Catalana, com la Maria la Piedra, però ell és més divo, diguéssim, és l'única diferència. Bueno. El Lari, com el govern de la Generalitat, ho fa tot amb il·lusió, cada nit, en aquest cas al Tívoli. Sí, efectivament. Quan era pobre, anava pel carrer amb pistoles de fogueig, però ara, per evitar que se'l pelin en un momentet, i ens quedem sense mag exportable, que és el que ha dit una companya de la redacció, és l'únic que fa màgia exportable al món. Fa servir fum. És això de vendre fum. I no només això, avui li hem ensenyat al Lari com fer màgia. Però màgia en majúscules, estimat. Avui hem rebentat el rellotge d'un oient i jo m'he transformat en gos en un 3 i no res. Això és màgia, amics. No aviat penjarem el vídeo. Però bé, si voleu veure un dels millors espectacles, shows, de màgia i de tot, íntegres, integrals, perfectes i boníssims del món, no cal que aneu a Los Angeles. Perquè, com bé sabeu, si no heu anat a Los Angeles, el que us trobaríeu a Las Vegas o a Los Angeles, us el podeu trobar al Tívoli, amb aquest Splenda.